relación con la música ya comienza desde bien petita, porque en la música vaig trobar la manera de hacer amigos y de expresarme, y es la... es una... me expreso mejor con la música que no... parlant, potser, o de alguna otra manera. Me siento cómoda fent música y... llavors, quan s'han de fer presentacions sempre em costa, perquè és més, estic millor doncs, quan toco això. Però és la relació ve de que ja de ben petita veig la música em permet expressar les meves emocions. Bueno, de ben petita a estudiar música i a fer les meves cançons, però quan vaig començar a cantar blues ja era una mica, ja era més gran, era estudiant universitària i era cap allà l'any... després, diguem-ne, vaig participar en alguns grups, però quan em vaig professionalitzar era l'any 92. I vaig, des de llavors fins ara, doncs, he anat fent concerts en festivals o en clubs. Heu variant els membres del grup? Sí, he anat variant. Des de que vaig començar ara, doncs, hem anat seguint molts... diguem, he tingut moltes formacions. Vam començar sent Blues Reunion, Big Mama and the Blues Messengers, llavors el duet més amb el Víctor Uris, duo harmònica i guitarra. Després Big Mama and Jazz Quartet, Big Mama and the Mouse Rockers, ara Big Mama Blues Lab, he anat variant els membres del grup. Big Mama! També hem volgut portar un altre convidat de luxe. Si tenim el Víctor Puertas, que és un convidat d'honor, doncs rebem també amb un fort aplaudiment a l'altre membre dels Suitcase Brothers, el Pere Puertas, també. Un aplaudiment per al Pere. És fort! Els avis vivien aquí a Terrassa, ells venien de la part de la muntanya de Ripoll, Vilallonga de Ter, però van venir a viure aquí a Terrassa i aquí tinc uns tiets també. I llavors, clar, Terrassa és molt... em toca el cor a mi. I jo ja venia de ben petit aquí i, clar, al veure aquests festivals... i ja vaig conèixer el primer festival, hauria ser cap allà al 80 i pico, quan van fer el blues amb el Philip Walker, això ja vaig venir aquí al Centre Cultural, em sembla que era ja... ja fa molts anys que conec aquest festival. Bona nit. Moltes gràcies per ser aquí. Bona nit. Bona nit.